Que no sigui dit, que no sigui dit que m'he passat el nàstic. Bona tarda, senyor Pons. Miri, miri les llàgrimes de dolor com cauen després de la setena derrota. Derrota, a més, al camp d'un equipet, el Cornellà. Ciutat més coneguda per ser la pàtria d'Estopa que no pas pels seus mèrits futbolístics. Però ahir ens en van caure dos i, pel que he llegit, n'haguessin pogut caure quatre o cinc o sis. I vostès, mentrestant, què? Gaudint d'un lideratge guanyat de pols? Suposo que sí. En tot cas, deixi'm dir-li, senyor Pons i senyors del partit de tornada, que el que avui sembla absolutament estable, demà pot canviar. I que avui el lideratge pot ser demà una quarta o una cinquena plaça. Després de tot, a nosaltres ens ha passat. En fi, molta sort, coratge. A nosaltres ens en farà falta, especialment el diumenge que ve l'Espanyol ve a casa. A l'anada ja ens en van fotre quatre, així és que suposo que aquest diumenge rodaran caps. Ves que no sigui d'una vegada per totes el cap d'en Nacho. Nacho dimission. Una abraçada, senyor Pons. Una abraçada. Miri les meves llàgrimes de desconsol. No li fa llàstima.